Som a la tomba de Lluís Companys, que el 1936 era el president de la Generalitat. És un dels símbols que representen la lluita dels catalans per la llibertat. Companys és l'únic president europeu elegit democràticament que va ser assassinat pel feixisme al segle XX. Barcelona és l'escenari triat per investigar sobre un conflicte que va commoure el món el juliol del 1936. A l'arxiu del Pavelló de la República és un dels llocs on també busquem les claus dels fets. A mitjan juliol del 36, la República està amenaçada. Els mals auguris corren per Barcelona i l'alarma d'un cop antirepublicà es filtra a totes les capes socials. Lluís Companys té proves que constaten la immediatesa d'un cop d'estat militar. Per això, el president intenta alertar el govern de la República Espanyola. Companys sap que els militars conspiradors s'han reunit a Barcelona amb representants de tots els cossos de l'exèrcit. En aquesta reunió s'ha acordat reforçar el cop amb la incorporació de contingents carlins i de la Falange. L'objectiu del cop és posar fi a la democràcia republicana. El govern català té un poder limitat perquè només té comandament sobre l'ordre públic. Companys està decidit a evitar el triomf d'una rebel·lió militar. El 15 de juliol, Companys demana en roda de premsa que la població tingui serenitat i confiï en les autoritats. El govern central imposa la censura a la premsa i augmenten els rumors d'una amenaça colpista. Quan arriba el 18 de juliol, l'ambient a Barcelona és de tensió, perquè se sap que al Marroc s'han aixecat els militars. Els sindicats convoquen vaga general. Als barris, tothom està pendent de les greus notícies que dona la ràdio. Al vespre, la inquietud s'ha apoderat de Barcelona. Ja se sabia que els militars s'havien sublevat al Marroc i llavors la gent estava mobilitzada, tots els locals estaven apaïts. Jo no he vist mai tanta gent a la Rambla era una cosa fantàstica, la quantitat de gent que va sortir al carrer. Res, anaven amb les mans nues, després van assaltar les armeries, la gent mateix i tot, però era una corrua de gent que esperava la sublevació militar. La Rambla és l'artèria ciutadana per excel·lència. Al voltant hi ha les seus dels sindicats que s'omplen de militants. Als barris els obrers s'organitzen i, tot i que tenen poc armament, estan disposats a una confrontació oberta. Vam anar a requisar matalassos, monos, que és el que vam veure més imprescindible, que ens faria falta. I, bueno, aquells matalassos vam tirar per la sala del bar, vam treure les taules, vam tirar els matalassos per allà i esperar aconteixements. El nostre objectiu és envoltar les casernes de la Maestrança d'Artilleria de Sant Andreu, que estan allà, encara hi són, de Sant Andreu, envoltar-les i evitar que surti l'artilleria per recolzar el cop que es dona a Barcelona, i això és el que farem. A la caserna de Sant Andreu arriben els primers grups de narcosindicalistes. Les organitzacions sindicals els hi envien per mantenir una estricta vigilància de les casernes.
A l'altre extrem de la ciutat, els Mossos d'Esquadra patrullen al voltant del quarter del Bruc. El comissari general d'Ordre Públic, Frederic Escofet, mobilitza els Mossos perquè recorrin amb cotxes les casernes de Barcelona. Escofet ha ordenat que avisin a comissaria general quan detectin moviments de tropes. Frederic Escofet diu en les memòries: estava convençut de la gravetat del moment i que l'agitació popular no era infundada. Escofet desconfia d'alguns militars, com Llano de la Encomienda, que li ha promès lleialtat. Encomienda ha rebutjat els documents que Escofet li ha ensenyat i que proven la complicitat de l'Estat Major en la conxorxa. Va ser 2 o 3 dies abans que ens van dir un dia d'aquests hi haurà la celebració. Grups de civils, carlins i falangistes entren als quarters per incorporar-se a la revolta. Ens van donar ordres que els joves havíem d'anar a l'hotel del Bruc i després els veteranos així a Sant Andreu, a la mestrança. La tensió augmenta entre els que continuen a l'aguait fora dels quarters. Els anarcosindicalistes tenen la consigna d'alertar tota la ciutat si surten les tropes. L'alerta s'ha de donar fent sonar les sirenes del port i de les fàbriques. El 1936, l'adscripció a l'anarcosindicalisme és molt important. La CNT, la Confederació Nacional del Treball, té uns 170.000 afiliats a tot Catalunya. Els anarcosindicalistes fa un segle que lluiten per l'abolició de la propietat privada, de l'Estat, del principi d'autoritat i de les classes socials. És un ideari anticapitalista. Es basa en l'autogestió i en l'administració dels béns per la col·lectivitat. Generalment els grups de la FAI miràvem de reunir-se moltes vegades a cases particulars per no comprometre, si hi havia enredada, no comprometre en el sindicat, bueno, el sindicat sobretot i els ateneus, La FAI, la Federació Anarquista Ibèrica, lluita contra la repressió de la classe obrera fent servir l'acció directa. El grup Nosotros de la FAI és el capdavanter dels anarquistes i destaquen líders com Francisco Escaso, Buenaventura Durruti i García Oliver. Durruti lluita per un món nou i diu que per implantar el comunisme llibertari s'ha de destruir la burgesia. La CNT i la FAI han requisat furgonetes i cotxes. Són gairebé els únics vehicles que travessen la nit barcelonina. Durruti i Escaso recorren punts estratègics de la ciutat i organitzen la militància. Van a Governació, aconsegueixen armes i s'assabenten de que les tropes han començat a sortir d'algunes casernes. Immediatament surten cap al Poble Nou. L'objectiu de Durruti és coordinar la lluita dels anarcosindicalistes. Sonen les sirenes. És el senyal. Les tropes de tots els quarters de Barcelona s'han revoltat.
A l'alba, els Mossos comuniquen a Escofet que el regiment d'infanteria número 13 ha sortit del quarter del Bruc. Escofet es posa en contacte amb el general Llano de la Encomienda, que li diu que no té mitjans per dominar la revolta. Escofet envia un missatger per demanar a companys que es traslladi a la comissaria. El president accepta aquesta mesura de seguretat i s'hi trasllada. Durant la campanya electoral del febrer del 36, Lluís Companys està pres. Companys lluita a través d'Esquerra Republicana per consolidar els drets de Catalunya. La trajectòria de Lluís Companys com a advocat sindicalista li dona prou força moral per ser respectat pels obrers. Des de la presó es va fer la llista electoral del Front d'Esquerres. El front es crea per canviar el signe conservador del govern republicà. Hi ha altres candidats del Front d'Esquerres que estan tancats com Companys, que va proclamar l'estat català dins de la República Federal Espanyola l'any 1934. La CNT ha donat llibertat de vot als seus 170.000 afiliats. La dreta veu perillar els seus privilegis perquè sap que els vots dels afiliats a la CNT aniran a parar a l'esquerra. La por de perdre de la dreta fa que la campanya sigui crispada i radicalitzada. La societat està dividida entre el conservadorisme de la dreta i els postulats revolucionaris de l'esquerra. Durant la campanya, la dreta més extrema fa joc brut, falseja els objectius de l'esquerra i fa servir tota mena de calúmnies. El triomf del Front d'Esquerres representa l'amnistia dels presos polítics i la tornada de Companys a Catalunya. Catalans, comprendreu que he de fer un esforç per a superar l'emoció d'aquests instants i poder-vos dirigir la paraula. És el meu poble, el nostre poble, és aquesta plaça i és aquest balcó. Venim per servir els ideals, portem l'ànima amarada de sentiment, res de venjances, però sí un nou esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència, tornarem a sofrir, tornarem a lluitar i tornarem a guanyar. Al matí del 19 de juliol, quan el gros de les tropes ha sortit, al quarter del Bruc hi queden uns quants soldats de guàrdia. Ens diuen que en el quartel de Pedralbes s'han sublevat. Llavors, sense pensar-s'ho més, perquè si ho pensem no hi anem segurament, vam agafar el camió del bar, el vam forrar dels matalassos aquells que havíem requisat abans, les 4 armes que teníem, i ens en vam anar cap a les Corts, la Diagonal, cap amunt, cap a Pedralbes. El comissari general Escofet assumeix la direcció de la lluita i ordena als cossos de seguretat que disparin contra els facciosos. Em van telefonar aquesta nit, hi haurà una revolta molt important, els militars es sublevaran a tal hora, ho sabien tot. Escofet organitza els guàrdies d'assalt i l'esquadró de cavalleria destacats als 5 d'Oros, un lloc clau per aturar els rebels. Com altres vegades en la vida barcelonina, la cruïlla diagonal en Passeig de Gràcia esdevé un punt bàsic per defensar la llibertat. Quan vaig passar pels 5 d'Oros ja vaig veure
que hi havia molts guàrdies d'assalt que obrien les porteries dels 5 d'oros i pujaven als terrats. Els anarcosindicalistes estan organitzats en grups de defensa. El del barri de les Corts s'ha llançat al carrer. Els militants arriben al quarter del Bruc disposats a tot, però no troben resistència. Un militar, que a mi em va agafar, diu, on vas amb això? Aquella pistoleta que agafava té, em va donar un Star, crec que es deia, un pistolón així que no podia disparar allò tan groc. Bueno, llavors ens va acompanyar a la sala d'armes i allà vam agafar totes les armes que vam poder i vam carregar tot el camió. Tan emocionats estàvem que no ens vam recordar d'agafar municions, només volíem armes. Bueno, i com vam arribar al bar, vam anar una altra vegada cap al bar, allà era el nostre quartel en aquell moment, vam deixar les armes i vam veure, però si no tenim municions. Vam tornar cap a Pedralbes a buscar municions i més armes i animant a la gent que vingués a nosaltres. Durruti i els líders de la FAI surten del Poble Nou en 2 camions carregats de fusells, una metralladora i tota mena de munició. Una multitud se'ls afegeix mentre van a punts estratègics de la ciutat per organitzar un combat de guerrilla contra els militars. A l'altre costat de la ciutat, a Capitania, hi ha concentrats els comandaments militars que dirigeixen les tropes rebels. El general Llano de la Encomienda l'han detingut els revoltats. Els oficials rebels són de baixa graduació i esperen que arribi un comandament superior, el general Godet. Al quarter de Sant Andreu, els oficials revoltats intenten coordinar els civils del partit carlí. Hi ha confusió perquè els carlins no veuen clar que la revolta sigui per reinstaurar la monarquia. Tots van dir, per això us hem vingut, per anar a salvar la república. Diu, ja us ho fareu. I això, llavors el capità, molt furiós, va dir que cridéssim viva la república. He dit, jo viva la república. I tots, no, res, pum. Ens deixem les cartutxeres i els fusells i així els deixem per terra. I llavors va venir el coronel i el coronel va dir que hi havia hagut un malentès, que ell no es creia de quina tendència érem, etc. Després de la sortida de les tropes al quarter hi queden només els soldats de guàrdia i un grup de carlins armats. A fora una multitud d'obrers l'assetja, però no tenen prou armes per assaltar-lo. Què volíem defensar? Defensar, derrocar el sistema que estava imperant. Des de les eleccions del 36 es viu una situació de violència a l'estat espanyol. El nou govern de la República no ha dut a terme la reforma agrària. Això ha decebut milers de jornalers que s'han apoderat de les finques dels propietaris. A les ciutats, la violència és extrema. La tensió augmenta quan el 12 de juliol maten a Madrid el tinent de la Guàrdia de Sal, el comunista José del Castillo. Com a represàlia, l'endemà, el 13, assassinen el polític de dretes José Calvo Sotelo. Aquesta mort dona arguments als feixistes per decidir la data del cop d'estat. El
als 5 d'Oros es lluita cos a cos i els rebels són aturats. Els guàrdies d'assalt i un gran nombre de civils combaten junts contra els militars rebels. La gent desarmada s'apodera dels fusells dels enemics que cauen. El coronel Díaz Sandino, de l'Exèrcit de l'Aire, és fidel a la República. Sandino utilitza els pocs avions de què disposa a l'aeroport del Prat per iniciar un ràpid atac contra els revoltats. L'objectiu és la caserna de Sant Andreu. Aquí es troba el gran dipòsit d'armes de Barcelona. Els combats s'han generalitzat a tot el centre de Barcelona. Al carrer hi ha centenars de militants sindicalistes que lluiten per defensar la República. Entre els lluitadors antifeixistes hi ha estrangers. Els estrangers que hi ha a les barricades són atletes que han arribat a Barcelona per participar en l'Olimpíada Popular. S'ha previst començar-la el dia 19 i s'ha organitzat en resposta als Jocs Olímpics que s'han de fer a Berlín. Són una protesta contra el feixisme. El 1936, el feixisme és la pitjor amenaça contra les llibertats democràtiques europees. La celebració dels Jocs Olímpics de Berlín ha estat qüestionada per totes les forces d'esquerra d'Europa. Una columna de revoltats s'apodera de la plaça de Catalunya. Durruti dirigeix els anarcosindicalistes que pugen per la Rambla. A la Rambla conflueix una gernació de militants de diversos partits i sindicats disposats a la lluita oberta. Es van cridar des del sindicat de banca i van dir veniu i van pujar al terrat. I llavors d'allà es dominava tota la plaça de Catalunya. Els guàrdies d'assalt i els obrers prenen posicions disposats a fustigar els rebels. La majoria de civils són de la CNT, però hi ha també gent d'Esquerra Republicana, del POUM, de la UGT i d'Estat Català. Puc certificar-ho perquè vaig veure-ho i oir-ho, oi? Com els oficials que manaven les seccions que desfilaven cap a la telefònica, quan passaven davant d'un grup de policies, saludaven i deien «Viva la República!». Els sublevats, Una companyia de revoltats assalta l'edifici de la Telefònica, però només pot arribar fins al primer pis. Aquest és un moment clau del combat perquè les telecomunicacions són vitals per coordinar la lluita. Des de la part alta de la Telefònica, els guàrdies d'assalt resisteixen, tot i que són atacats amb artilleria. Els revoltats no poden ocupar tot l'edifici i han de tornar a la plaça. Una
companyia de guàrdies de salt ataca per sorpresa els revoltats i en fan presoner el cap, el comandant López Amor. La batalla es desplaça al carrer Vergara. Vam presenciar com venien guàrdies de salt, pujaven pel carrer Vergara i van instal·lar una metralladora a la cantonada, que va ser un suïcidi allò, i els primers trets ja van matar el tio aquell, que és el cèlebre aquell guàrdia de salt que estava amb la bandera catalana, que se li veuen els peus, doncs va morir allà. Nosaltres ho vam veure allà com va morir. Els terrats d'aquella banda estaven amb gent de guàrdies de salt, bastants, i molts eren d'esquerra aquella època ja. I gent de la CNT, n'hi havia molts, alguns armats, d'altres no. Jo portava una pistoleta de merda, comprens que no feia res, i a dalt del terrat els guàrdies de salt em deixaven tirar de tant en tant un tiro per caritat. Els veïns de l'escala, com a símptoma, només feien que pujar-nos refrescos i llet i coses a dalt al terrat. Això vol dir que hi havia un ambient que estava al costat de la república, la gent, m'entens? Si no, no hagués sigut possible, no. Els revoltats intenten mantenir les posicions mentre esperen reforços de la columna que ha d'arribar dels 5 d'Oros. No poden aguantar i es fortifiquen a l'Hotel Colón. Al migdia, el general Godet arriba amb 4 hidroavions des de Mallorca, on ha fet triomfar el cop d'estat. Godet és qui ha de comandar l'aixecament a Barcelona. Godet accedeix a capitania enmig d'un foc creuat. Aquí s'informa que els militars rebels no han aconseguit cap dels objectius previstos. Després de més de 7 hores de combat, els revoltats no s'han apoderat de cap edifici públic. Els comunicats que Godet rep li mostren que té les tropes assetjades en diversos punts de Barcelona. A l'aixecament militar s'hi ha unit també el general Franco. Franco, però, només és un dels militars d'una extensa trama colpista comandada per el general Mola. A capitania, Godet intenta reorganitzar les tropes. El general dona ordres perquè els hidroavions que l'han portat bombardeixin l'aeroport del Prat, però ja han tornat a la base de Maó. Godet intenta posar la Guàrdia Civil al seu costat, però no ho aconsegueix. La defensa de Barcelona comporta una gran quantitat de baixes d'obrers i de guàrdies de salt. Vaig inaugurar el servei d'urgències del Clínic, que va ser el primer que es va fer a Barcelona, d'urgències de debò, de 24 hores al dia, amb totes les coses per atendre tota mena d'urgències. L'Hospital Clínic és fonamental per centralitzar l'ajuda als ferits. El cos mèdic és solidari amb els combatents que defensen la República i atén els ferits que arriben de les lluites i les barricades. Es van trobar amb la falta de sang, amb els ferits que es morien desagnats perquè no hi havia prou sang per donar-los-hi, amb els mètodes de transfusió. Això va originar la cosa d'en Duran Jordà, que va ser el primer banc de sang que es va fer en el món, es va fer aquí, aleshores. Es va fer una crida radiofònica que es presentés a la gent que volgués donar sang. Tots aquests es van presentar en forma massiva. Aquí va haver un oferiment, una oferta magnífica. La solidaritat de la població manté ferm l'esperit de victòria. Hi havia molta feina amb els ferits que estaven per terra matalassos perquè no cabien
en els llits de les clíniques i tots treballant tant com van poder. Estàvem allà esperant, i vam veure que per la lletana, venint direcció Correus, pujava una formació de Guàrdia Civil, com ells, formats amb el fusell de l'esquena, i davant hi anava un senyor, que això vam saber que era el coronel Escobar, que amb un bastó de bàndol no seia davant. Això va crear un cert remolí, es va formar una mica la gent en plan de combat, oi? Companys, veu pujar uns 900 guàrdies civils en formació i perfectament armats. Dubte de quin costat es posaran. Vam veure que el president Companys sortia al balcó, que la columna de la Guàrdia Civil s'aturava, en posició de descans, que el coronel Escobar entrava i tots vam respirar. Els combats als 5 d'Oros fan insostenible la lluita de les tropes revoltades. Els feixistes tenen moltes baixes i s'han de fortificar el convent de les Carmelites. A primera hora de la tarda, les tropes de la Guàrdia Civil irrompen a la plaça de Catalunya. Els tios es van avançar cap a l'Hotel Colón per agafar presoners, però en aquell moment van tirar algú del Colón i els tios es van escampar per la plaça. Fotia un efecte, fotia efecte, Tots els guàrdies civils estirats per la plaça de Catalunya tirant sobre l'Hotel Colón, saps? Impressionant la disciplina tenien aquests tios. I llavors la gent dels terrats baixava, saps? Com si xuclats per l'ambient. I al mig de la plaça de Catalunya hi havia centenars de tios armats amb pistoles, amb fusells, la Guàrdia Civil i tot, i els tios es van rendir ja. I l'operació plaça de Catalunya ja es va acabar. La Guàrdia Civil fa presoners als revoltats que han lluitat a la plaça de Catalunya. La massa de lluitadors antifeixistes es fon amb el convenciment que la victòria és inqüestionable. Els militants sindicals es juguen la vida per continuar destruint els reductes dels revoltats. L'actitud d'alguns d'ells és heroica quan ataquen els franctiradors feixistes. A Capitania, Godet està aïllat i sense recursos per controlar la situació. Considera la possibilitat de rendir-se abans no sigui assaltat el quarter general. Capitania és assaltada i el general Godet és fet presoner i conduït a la Generalitat. Companys ha tornat a la Generalitat i fa radiar un discurs de rendició a Godet. La suerte me ha sido adversa y he caído prisionero. Si queréis evitar el derramamiento de sangre, quedáis desligados del compromiso que teníais conmigo. Companys telefona al president de la República, Manuel Azaña, per comunicar-li que a Barcelona triomfa la legalitat. Al vespre, no sé quina hora devia ser a les 7 o les 8 del vespre. Llavors va venir un ordre del general, que em sembla que es deia Legor Buru, el general dels quartels d'allà. Ens va donar un ordre que abandonéssim el quartel i que cada un s'anés cap a casa. La mestrança és el polvorí que hi ha al costat de la caserna de Sant Andreu, que continua assetjada per una multitud de narcosindicalistes. Els obrers no troben resistència quan l'assalten.
jo no recordo si es va poder corroborar, però sí, jo em penso que llavors ho vaig acceptar, que estaven borratxos no únicament de vi, sinó que els havien barrejat amb pólvora, que es veu que era una cosa que s'empleava amb aquells, estaven borratxos, cantant i de més, es van sumar a nosaltres. Al centre de Barcelona, ningú no dubta de la victòria. A Girona i a Lleida, les tropes que s'havien revoltat tornen als quarters després del discurs de rendició del general Godem. Els obrers que han entrat a la mestrança busquen ràpidament el dipòsit d'armes. Jo arribo, veig les portes obertes i entrem, ja hi havia companys que estaven dintre i armant-se. I armant-se cadascú va agafar un fusell, jo vaig agafar una tercerola d'aquelles que et deien de cavalleria, que era més curteta, perquè no m'arrossegués tant, i tothom es va armar, i els nanos, inclús joves, com jo, amb 15 o 16 anys, doncs també van agafar una arma. Durant la nit del 19 de juliol, els barcelonins viuen un temps d'eufòria, però també d'incertesa. Gairebé totes les esglésies de la ciutat cremen. Va venir un comitè a cremar el convent de Sant Pere. Com treien tots els subjectes religiosos, en l'encreuament d'Anglí i Dolores Monserdà van anar amuntegant tots els subjectes, incluïts els bancs, i després d'això van cremar foc. Tinguem en compte que era en ple mes de juliol, per tant feia una calor horrorosa. Quan ja va haver amainat el foc i caiguda la nit, 2 monges i 2 germanes meves van entrar, com van poder, en el convent, jugant-se des de luego el tipus, i van recollir alguns subjectes i aquest Sant Crist que el van recollir d'entre les braces perquè eren aquells que tenien fustes, va cremar la fusta, es va socarrimar i és tot el que va quedar. I no sé per què, doncs van recollir el Sant Crist i no sé per què ha arribat en el dia d'avui després de 60 i pico d'anys. A Catalunya ens donem compte que hi ha una revolució quasi immediatament, o gairebé immediatament, perquè al llançar-se al carrer la gran massa sindicalista manada pels anarquistes i l'haver caigut en poder d'ells tots els fusells que tenia l'exèrcit en reserva, que eren 30.000, ens vam donar compte que la cosa havia canviat de carés completament en 24 hores. Perquè ens vam donar compte immediatament que l'autèntica autoritat estava en mans de sindicalistes. El dia 20, el poder ha canviat de mans i ha passat al poble. Ara una imparable eufòria revolucionària impregna la ciutat. Jo em sento l'arma i amb la victòria i amb la consciència de que vaig a canviar el món, em sento un ser amb una, no dic una, però superior a lo que havia estat fins llavors. Vull dir que sóc capaç de fer coses. El pueblo, magnífico en su furor, hizo fracasar el cobarde propósito de unos militares sin honor, en sorda alianza con la alta burguesía y los negros cuervos de la Iglesia que inspira el Vaticano. Levantaron barricadas contra la reacción
en los puntos estratégicos de las barriadas obreras. Camiones, autos, transeúntes han de detenerse a la voz de alto para que entre ellos no pueda deslizarse un fascista, un espía de la bestia reaccionaria. El atentado contra el pueblo que quiere y puede dictarse sus normas de vida, trazarse la ruta de su destino, se ha pagado con la destrucción, purificada con las llamas del incendio, de todos los reductos del fascismo, los maristas, los escolapios, Belén, La Merced, San Jaime, allí donde con el pretexto del culto católico se conspiraba contra la libertad, cayeron bajo el empuje de las masas encendidas de coraje y alumbraron con sus llamas el alba roja de que està tiñéndose el horizonte espanyol. De vegades els hi feien prendre determinacions que els hi sortien de dintre i viscerals. En este convento de las Salesas se hallaron momias de monjas y frailes martirizados por los mismos religiosos. La vista de esas momias retorcidas, violentadas por la tortura, levantó clamores de indignación popular. Jo sí, les vaig veure, encara sembla que les veig a fora al pati, les tenien dretes i així, a fora al pati les vaig veure jo, sí. Hi ha grups d'incontrolats per als quals la revolució significa dur a terme una persecució religiosa. Si els monjos no les podien enterrar, perquè les enterraven? Què amagaven amb això? És que les mataven? És que les que no obeïen se'ls feien la vida impossible? Eren dones que eren prenyades i desapareixien en les seves criatures? No vaig sentir pas veus que estiguessin en contra. Allò que diguessin això no s'ha de fer i això no s'ha de fer, no. Compañero, atención, el primero que se le vea asomar por las ventanas, fuego sobre él. Al convent de les Carmelites queda un dels reductes dels revoltats que són atacats. Des de l'interior del convent s'intenta pactar una rendició. El pacte no prospera i el convent és assaltat. La batalla acaba en una massacre en què moren una dotzena de religiosos. L'últim nucli de revoltats que resisteix és el quarter de les Drassanes, que finalment és reduït. Aquí, Durruti, amb ràbia als ulls, veu com maten Francisco Escaso, company de lluita del grup Nosotros. La lluita de Durruti i dels anarcosindicalistes ha canviat la ciutat. Amb l'eufòria de la victòria, els revolucionaris de diferents partits recorren Barcelona requisant edificis. Home, requisar és la paraula senzilla per dir apropiar-te. Quan anàvem allà i dèiem, escolteu, això queda requisat i ja està, i s'ha acabat. I si anaves amb un fusell a la mà, què vols que diguessin els altres, tu? Sí, el vostre servei, el que disposeu, el que vulgueu. Un fusell dona molta autoritat, tu. Els comitès de defensa s'han convertit en comitès revolucionaris. Ara són els comitès els que es fan càrrec de la vida als carrers i als barris de Barcelona. Lluís Companys, conscient del canvi de poder, convoca Durruti i el grup Nosotros, que es presenta armat i amb escorta. Companys reconeix el seu protagonisme en la victòria i els diu que amb la revolució ha començat una nova etapa històrica. Durruti accepta col·laborar amb Companys. L'entusiasme és fruit de pensar que ja tenim la revolució.
No l'esperàvem, indiscutiblement ens agafa d'una forma o altra, ens agafa a contrapeu, però veiem, ens dona la impressió que la revolució la tenim i que amb la revolució com a eina transformarem aquella societat que és injusta. És aquesta la raó. A l'estiu del 36, la revolució s'ha instal·lat en tots els barris. Barcelona és una ciutat esperançada. L'esforç del poble i del govern català ha vençut l'amenaça del feixisme.